Sí? Hola, bona tarda a tothom. Avui, 10 de desembre de 2013, comencem el plenari del Consell de l'Eixample. Primer, per l'aprovació de l'acte. Si hi hagués alguna esmena, alguna qüestió. Si no, la donaríem per aprovada. Passaríem a l'apartat de declaracions institucionals, que hi ha una presentada pel Partit dels Socialistes, que té el recolzament de tots els grups. Passaria a llegir-ho al portaveu del PSC, senyor Riera. Vale. Bueno, ara, mare de Déu. El districte de l'Eixample vol mostrar el seu compromís amb les polítiques destinades a millorar la integració de les persones amb discapacitat i malaltia mental en tots els àmbits de la vida i el seu suport a les persones i les famílies que fan front a les situacions de discriminació avui encara molt presents. Barcelona i els seus barris han estat capdavanters i pioners des de fa més de 30 anys en implementar mesures d'accessibilitat gràcies a l'aposta decidida de l'Ajuntament, les entitats, l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat i els i les professionals per fer una ciutat accessible per a tothom amb polítiques transversals des dels serveis a l'espai públic. A l'Eixample, amb l'impuls de les moltes entitats i associacions en l'àmbit de les persones amb discapacitat, s'ha treballat des de la proximitat, col·laborant estretament tant en el disseny de serveis com en projectes d'accessibilitat urbana, sent referència Barcelona en aquest àmbit. Davant la situació de crisi social i econòmica, no podem deixar que siguin les polítiques destinades als col·lectius més vulnerables les que pateixin doblement la manca de recursos. Barcelona i l'Eixample poden i han de continuar sent territoris líders en el disseny de polítiques a favor de les persones amb discapacitat, amb l'objectiu de garantir la seguretat econòmica i drets d'aquestes. No podem permetre que les entitats i associacions que treballen i donen serveis al col·lectiu de persones amb discapacitat pateixin una retallada de recursos que impedeixi la seva supervivència i posi en perill la seva tasca imprescindibles. Aquests recursos han de ser prioritat per les institucions públiques. També cal continuar treballant en la millora de l'habitabilitat urbana i social a través del disseny universal dels espais i serveis públics de les ciutats, les quals es troben en un procés de transformació per la qual cosa es planteja un canvi d'actitud i una alternativa pròpia i imaginativa als reptes a què ens enfrontem. Amb aquest motiu ratifiquem i celebrem l'acord de la Comissió de Seguretat i Mobilitat de portar a terme els procediments oportuns per tal que Barcelona formi part de la red de ciudades por la accesibilidad. Molt bé, passaríem a l'apartat de despatx d'ofici. Secretària. Bona tarda. Bé, es dona compte aquest Consell del Districte de la signatura del següent conveni. Conveni amb l'Associació de Veïns de la Dreta de l'Eixample amb una aportació de 4.821 euros. Altrament, es dona compte de les següents resolucions d'adjudicació de contractes dictades pel gerent del districte. Obres d'arranjament de les voreres del carrer Sardenya Marina, adjudicat a Constraula per un import de 189.387 amb 64 cèntims d'euro. Obres de millora d'accessibilitat a l'Avinguda de Roma, adjudicat a Axnir SL per import de 117.007 euros amb 69 cèntims.
Obres d'arranjament de voreres a Ronda Sant Pere adjudicat a Ercal Digues per import de 210.470,66 cèntims d'euro. Obres d'arranjament de voreres de l'entorn de l'auditori adjudicat a Eurocatalana Obres i Serveis per import de 63.351,75 cèntims d'euro. Obres d'arranjament de voreres de l'eix comercial adjudicat a Servicios e Instalaciones Aldago per import de 215.230 euros amb 36 cèntims. Obres de millora de l'edifici Casa Lizalde adjudicat a Línia d'Arquitectura i Construcció per import de 130.974 amb 47 cèntims d'euro. Actuacions a la via pública al barri de Sant Antoni adjudicat a Constraula per import de 138.750 euros. I finalment s'informa de l'acord de la Comissió de Govern del Districte de l'Eixample de 26 d'octubre de 2013 d'aprovació de la proposta de preus públics per a l'any 2014 i la modificació de la mateixa per acord del 10 de desembre de 2013. Això és tot. Molt bé, gràcies, secretària. Ara passaríem ja a l'informe del regidor. Els hi prego que respectin els temps. Tenen 15 minuts el regidor en 2 torns i els grups de l'oposició 8 minuts, si us plau. Bé, gràcies, bon dia a tots, bona tarda a tots i a totes i bona nit. El meu informe tindrà 4 punts, es separarà en 4 punts: actuacions de districte, un punt d'equipaments, serveis i projectes del districte de l'Eixample, un altre dedicat exclusivament a temes d'educació, un altre a valoracions de diversos actes i de l'agenda de les últimes setmanes del districte. Bàsicament per ordenar la meva intervenció, perquè si no, a vegades tinc la sensació de fer una llista relativament mal referenciada, que després els grups de l'oposició diuen que no fem, doncs ordenem-la de bon començament i d'aquesta manera facilitar la feina a tothom. M'agradaria començar per les actuacions de districte com a polítiques centrals desenvolupades a nivell de districte. M'agradaria començar amb el Pla d'Acció de Control d'Apartaments Turístics. Saben, i en els últims plenaris i audiències públiques hi ha hagut aquest debat de manera sistemàtica en els últims anys, jo diria any i mig aproximadament, i des de l'Ajuntament, des del Govern, sempre havíem indicat 2 línies d'actuació: una línia d'actuació de ciutat a través d'un grup de treball interdepartamental per afrontar aquesta temàtica a nivell de regulació, i una altra que no se'ns escapa a nivell de districte, amb els instruments legals que tenim, mirar de confegir una resposta. En l'últim plenari ja vam indicar que estàvem a punt de presentar i d'exposar unes línies de treball amb la normativa legal existent. En els últims mesos els serveis tècnics del districte, la Guàrdia Urbana i l'àrea d'inspecció del mateix districte i la secretaria jurídica del districte han articulat tota una sèrie de protocols que jo crec que venen a posar llum, venen a donar un punt d'innovació a la resposta que l'Ajuntament, sense modificar el marc normatiu, pot donar en la defensa dels interessos dels veïns i veïnes del districte de l'Eixample que tinguin la situació de patir un apartament, un pis, un habitatge d'ús turístic que no estigui ni amb llicència o que tingui llicència i no la compleixi. Això s'ha reduït amb aquest pla de xoc que inicialment en el primer anàlisi ha tret l'entrellat amb 49 expedients que en aquests moments tenim oberts, amb la possibilitat que n'hi hagin alguns quants més, i amb uns expedients que poden arribar a finalitzar amb un procediment de sanció que es mou entre 9.000 i 90.000 euros per aquells habitatges d'ús turístic que no tinguin llicència. I per altra banda, tots aquells que tinguin llicència i no compleixin aquests requisits, la suspensió d'aquesta i l'entrada en el segon grup, per entendre'ns, en el grup dels que no tenen llicència. Per tant, seria donar per una banda la resposta a través d'un protocol de prioritat a nivell de la Guàrdia Urbana del districte i de les unitats nocturnes, a l'hora de prioritzar les visites a domicilis que estiguin patint l'incivisme d'un habitatge d'ús turístic que no compleixi d'alguna manera les normes de convivència, i per altra banda obrir també una línia d'assessorament a les comunitats de propietaris per informar-los i assessorar-los de quins són els seus mecanismes de defensa envers qualsevol tipus d'activitat no regulada
sense llicència o amb llicència sense compliment exhaustiu de les condicions, i a partir d'aquí mirar de donar aquesta resposta, tot i atenent que realment és una situació, i jo em mantinc el que en els últims plenaris, per els 5 o 6 plenaris últims hem parlat, de que és una problemàtica que amb la normativa que tenim té moltes situacions de dificultat per atacar, i que jo crec que a la llarga o a la curta hi ha d'haver algun tipus de regulació específica pel cas també de la ciutat de Barcelona, que no té res a veure amb altres indrets de Catalunya, amb els quals se'ns iguala a través de la normativa existent i legislada per la Generalitat de Catalunya, que és l'administració competent. Tot i això, agrair la feina dels funcionaris, dels serveis que he dit abans, Guàrdia Urbana, serveis tècnics del districte, serveis jurídics del districte. Aquesta és una bona pràctica que de ben segur la resta de la ciutat en prendrà nota. Hem estat treballant coordinadament amb aquest grup de treball de ciutat i es ve a complementar com una bona pràctica altres accions que altres districtes de la ciutat han pogut portar a terme, com per exemple la Ciutat Vella en el seu moment amb tot el tema del tancament de llicències en aquest tema i el pla d'usos en l'entorn de Ciutat Vella. El segon tema que els voldria fer avinent és el fet de donar-los les dades de com està en aquests moments la campanya de control de bicicletes, diguéssim, de l'ús cívic o control de l'incivisme en les bicicletes, i també de l'operació Nadal, Grèvol, d'entre Guàrdia Urbana i Mossos d'Esquadra. En el primer cas, informar-los que en la intensificació de les accions de la Guàrdia Urbana amb un primer nivell de zones de conflictivitat de bicicleta, d'ús incívic de bicicleta, informar-los que en el que portem d'any, a novembre, tancat a novembre, el desembre òbviament no està finalitzat i per tant no tenim registrades aquestes dades, estaríem amb més de 1.200 sancions respecte a infraccions detectades, i respecte a l'operació Nadal informar-los també que els operatius conjunts de Guàrdia Urbana i Mossos d'Esquadra, conjuntament amb les associacions de comerciants del nostre districte, han desenvolupat les activitats de prevenció vinculades també a la campanya de Nadal del comerç del nostre districte. En aquest primer bloc d'actuacions de districte també informar-los que el districte de l'Eixample d'aquí al 31 de desembre està impulsant una sèrie d'accions de millora de l'espai públic i de manteniment d'equipaments al districte, valorat d'aquí a final d'any amb 1,6 milions d'euros. Podríem dir que és l'últim esforç abans de finalitzar l'any, amb actuacions dirigides a la millora d'una sèrie de vies del nostre districte, les voreres del carrer Girona, també vinculat al canvi de il·luminació ja dins el pla d'il·luminació de la ciutat de Barcelona. Després crec que en parlarem, però ja és la constatació que estem posant en marxa aquest nou pla d'il·luminació amb luminàries més eficients i incorporada amb tots uns dispositius d'eficiència energètica. Per tant, arranjament de voreres del carrer Girona, de la Ronda de Sant Pere, de l'Avinguda Roma. Alguns d'aquests ja, òbviament, la secretària abans ha fet incís amb l'import de l'adjudicació. L'arranjament de voreres de Sardenya i Marina entre Mallorca i Aragó, arranjament de l'entorn de l'auditori, el carrer París entre Calàbria i Borrell, del carrer Calàbria entre Aragó i València, el carrer Rocafort entre Consell de Cent i Aragó, el carrer Sardenya, la instal·lació de bancs i cadires en l'espai urbà, també les obres d'arranjament de les voreres del barri de Sant Antoni, amb diverses operacions de potser menys impacte en número de metres quadrats de dia, però sí la modificació i l'arranjament de desperfectes en via pública i també amb calçada, i l'arranjament i pintura de bancs a la via pública. Dir-los que aquest últim apartat és un conveni que hem desenvolupat amb el Centre d'Iniciatives per la Reinserció, el CIRE, vinculat al Departament de Justícia, que bàsicament ve a donar una línia de treball de col·laboració amb una empresa, que en aquest cas és de la Generalitat, que està, diguéssim, els seus treballadors són reclusos que estan en l'últim tram de les seves condemnes. Per tant, intentar d'alguna manera que els contractes que estem desenvolupant tinguin també una vessant d'inserció social i a partir d'aquí anar buscant aquestes col·laboracions amb entitats o amb institucions que ajuden a la reinserció laboral de persones en dificultat.
Després, també dir-los que amb un apartat de millores en els equipaments de districte, els informaré molt ràpidament, en aquestes últimes setmanes i fins al final d'any millorarem planta baixa, semisoterrani, nova ordenació de l'espai de gimnàstica i vestidor de la Casa Elizalde, per tant una operació, diguéssim, amb una certa calat al Centre Cívic Casa Elizalde, també una adequació i millores en el Centre Cívic de Golferix, millores també tant al poliesportiu com de l'estació del Nord, com també a la seu de la Guàrdia Urbana ubicada en el mateix equipament, el Centre Cívic Sagrada Família, el camp municipal de futbol i en aquest cas també de bàsquet del Fort Pienc, bàsicament en dos àmbits, en les millores de les grades i també el canvi i la substitució de la gespa artificial del camp d'entrenament petit que hi ha al costat del camp gran, per entendre'ns, que estava en un estat no gaire adequat per a la pràctica de l'esport. En aquest sentit també, canviant fins i tot de tema i passant ja a la part d'equipaments i serveis i projectes d'alguna manera del districte, informar-los de 4 projectes que s'han portat a terme en aquestes últimes setmanes i s'estan portant a terme a dia d'avui a nivell del districte de l'Eixample. El primer és una col·laboració que tenim amb el Makers of Barcelona, que és una institució que està ubicada en la part de l'Aleta de l'Eixample, la part baixa de l'Aleta de l'Eixample, per sota de la Gran Via, un projecte de gestió i captació de talent, un projecte que es diu 15x2, és una col·laboració que fem al districte i aquesta entitat per, a través de la participació de 15 persones, nois i noies, llicenciats, acabats de llicenciar de diverses carreres, doncs desenvolupar una línia de treball d'emprenedoria i d'emprenedoria social per intensificar idees que es puguin desenvolupar en l'Aleta de l'Eixample, apostant per la gestió del talent, la captació del talent. S'han seleccionat d'uns 90 currículums, se n'han seleccionat 15. D'aquests 15, doncs, en els propers 2 mesos es desenvoluparà una sèrie de tallers per incentivar l'emprenedoria i a l'hora de coneixement del territori de l'Eixample per poder generar un banc d'idees i de projectes que ens ajudin a, per què no, a incorporar aquest talent amb idees que s'apliquin directament en el districte, a través del MOP, a través també d'una sèrie d'institucions a l'entorn de l'Aleta de l'Eixample i també amb la col·laboració del districte. Es diu projecte 15x2. Dir-los també que ahir es va inaugurar el circuit esportiu de Fora Tristan amb una sèrie de màquines d'activitat física pensat per gent adulta amb monitoratge i també amb activitat dirigida que ve a obrir els interiors dia també amb activitat de pràctica esportiva per edats adultes, per entendre'ns. En aquest sentit, a través de l'àrea de gent gran del districte de l'Eixample hem posat en funcionament una nova pàgina web de la gent gran del districte. Podem vostès linkar-la a través de la pàgina web del districte de l'Eixample, en el qual en aquesta pàgina web es registraran tot el tipus d'activitats, convenis, accions que el teixit social i les casals de gent gran i tot el teixit associatiu vinculat a gent gran en el districte posaran en valor l'activitat que fan i també com a pàgina de referència respecte a l'activitat de gent gran en el nostre districte. Informar-los també en aquest segon paquet de projectes i de línies de treball del districte que s'ha posat en funcionament una campanya solidària amb tots els eixos comercials del districte de l'Eixample, vinculant el comerç de proximitat, les festes nadalenques i el treball solidari envers la gent que ho està passant no bé, ho està passant malament en aquestes dates, suport d'alguna manera amb aquesta visió de solidaritat del comerç dels nostres barris. El següent punt que els voldria explicar va vinculat també informar-los que aquest diumenge, no l'anterior, en el solar de Germanetes dedicat al Pla Buits va tenir lloc ja una jornada de treball amb tota una sèrie de persones voluntàries per posar en funcionament el solar. Allà vam tenir la possibilitat de poder compartir una estona tant amb el president dels veïns com amb la gent que està liderant el projecte de l'Espai Buits en el solar de Germanetes. Dir-los que la veritat és que va ser una jornada amb molta intensitat i on es va poder ja començar a visualitzar l'aspecte que tindrà aquest solar, que molt aviat es posarà en funcionament per donar aquest servei de visió comunitària a la gent de l'esquerra de l'Eixample. Entraria ara sí a la part d'educació molt ràpidament per posar en coneixement de tots i totes vostès 2 temes. El primer és passar balanç
de les accions rellevants en el 2013 de millores en els equipaments educatius del districte de l'Eixample, amb escoles bressol i escoles, centres educatius de la ciutat. Doncs molt ràpidament, Escola Bressol Barrufets, impermeabilització de la coberta, Escola de Concepció, treball de pintures i millores de l'ascensor, Escola de Diputació, treballs de pintura, Escola Bressol Roure, canvi de paviment, millores d'instal·lació de renovació d'aire. Coneixen aquest tema perquè estava molt vinculat al suposat cas de l'hipotròfia semicircular, que està superat i que l'Escola Bressol està funcionant en perfecte estat. L'Escola Bressol del Tren del Fort Pienc, millores en la climatització, l'Escola Joan Miró, ampliació de l'edifici amb una aportació econòmica important en aquesta ampliació de 185.000 euros, Institut Lluïsa Cura, acondicionament del soterrani, Conservatori de Música, millores en la climatització, Escola Ramon Llull, reparació de la façana, i Escola Tabor, treballs de pintura. Aquesta és una de les accions de millora que hem dedicat en aquest 2013, que sumaria al voltant de 678.000 euros, vinculat també a les inversions que el Consorci té previstes també en centres educatius del nostre districte. A partir del 14, a partir de gener del 14, estem parlant de, ho hem dit en algun moment, però m'agradaria insistir-hi perquè és una aposta molt important d'aquest Ajuntament. Primera fase de la rehabilitació integral de l'Escola Pública Ramon Llull, 2,8 milions d'euros. Segona fase de la rehabilitació integral del Conservatori Municipal de Música de Barcelona, amb 1,4 milions d'euros. Modificació de la climatització de l'Escola Municipal de Bressol Municipal Tres Toms, i també de l'Escola Fort Pienc, millores generals en tant en les seves instal·lacions de manteniment, com començar a treballar la millora de la coberta d'aquest centre educatiu, que tot i el seu curt espai de temps des de la seva construcció, menys de 10 anys, té uns greus problemes estructurals que realment, quan te'ls mires, jo m'escandalitzo. Per tant, a partir d'aquí, de com es poden fer les coses, de lo malament que es poden fer les coses en un moment determinat, amb una obra, amb una infraestructura que dona servei públic i que te n'adones quan passa no gaires anys que fa aigües literalment per tot arreu. Per tant, en aquest sentit, anem a corregir deficiències, jo diria greus, d'un centre educatiu públic amb el nostre territori. En total, uns 5 milions d'euros inicialment previstos en aquestes inversions de millora en el nostre districte. L'últim punt de valoració d'activitats fetes i d'agenda també, i que serà l'última part del meu informe, el voldria començar amb l'activitat feta el passat 30 de novembre, la Fira de Jugar i Aprendre, que es va fer al Passeig de Sant Joan, amb diverses activitats fetes impulsades per un seguit d'entitats i institucions vinculades al teixit del barri del Fort Pienc i també de l'Eixample. També informar-los que als mesos d'octubre i novembre es va portar a terme dues activitats bàsicament vinculades a la Biblioteca Pública Arús. Saben que la Biblioteca Pública Arús és especialista en dos temàtiques, la del moviment obrer, que té un important arxiu de documentació rellevant, i també en l'àmbit del coneixement de la maçoneria. En aquest cas nosaltres hem posat en valor aquests dos actius importants d'un centre, jo diria, de referència a nivell de la nostra ciutat, no sempre prou ben conegut. Hem desenvolupat dos cicles de conferències vinculades a les dues temàtiques, tant a la maçoneria com al moviment obrer. Algun conseller d'aquest plenari, bàsicament d'iniciativa, va poder assistir com a mínim que ens poguéssim trobar a la cloenda del cicle de conferències de moviment obrer. Crec que de cara a l'any que ve, per la qualitat dels ponents i tot plegat, crec que tots plegats haurien de fer un esforç per donar a conèixer aquesta activitat i conèixer alhora aquest equipament que és sorprenent. Quan aquells que no el conegueu, us aconsello moltíssim anar-lo a veure, és un equipament molt interessant. En aquest sentit, dos cicles de conferències organitzats per la Biblioteca Pública Arús i també pel districte. Les passarel·les damunt del carrer de les entitats de comerciants dels nostres barris, bàsicament la de Sant Antoni i la de Coreixample, s'han portat a terme sense cap tipus d'incident, al contrari, van ser com sempre un èxit. Dir-li també que es va portar a terme també la quinzena de la salut del Fort Pienc, la seva segona edició, un seguit d'activitats durant 15 dies força interessants. Hem tingut també en els últims dies vinculat
a l'inici o a la proximitat de les festes nadalenques, doncs l'encesa de llums de la il·luminació nadalenca de Barcelona es va produir al nostre districte, concretament a la Sagrada Família, a l'Avinguda Gaudí, amb un acte, jo diria, prou entranyable i que d'alguna manera ve a reconèixer la feina que les entitats comerciants de la Sagrada Família estan portant a terme, amb un acte, jo diria, prou reeixit. I 4 activitats més, les 2 fires de Nadal que tenim al districte, una ja s'ha posat en funcionament, que és la Fira de la Sagrada Família, l'altra està a punt de posar-se en funcionament, la de Gran Via, i tenim també l'activitat que es va desenvolupar al voltant del Shopping Night fa ja uns dies, que va tenir un èxit rellevant de participació i en tot cas un creixement important que també ens ha de fer reflexionar com a districte com i de quina manera acompanyem en aquest tipus de processos més enllà del compliment i amb el compliment de la normativa pel també respecte del descans dels veïns i veïnes de l'entorn. M'agradaria acabar, i amb això acabo, president, si m'ho permets, ja em dec haver consumit tot el temps del món, però jo soc un rotllero, amb una activitat vinculada a la Casa Elizalde, que el passat 4 de novembre va acollir el primer acte del programa del tricentenari, de commemoració del tricentenari del 1714. Va tenir el passi d'un documental, que seria el documental Casanova, que fonamentalment es va fer en aquest centre cívic com a primera activitat de tot el reguitzell d'activitats vinculades en aquesta celebració. Gràcies. Ara tindria la paraula la portaveu d'Unitat per Barcelona. Gràcies, president. Gràcies, regidor, pel seu informe. Vostè, com sempre, ens ha explicat algunes coses interessants pel districte, però des del nostre grup entenem que en l'últim plenari de l'any potser sí hagués tingut de fer una valoració de què ha passat amb la gent que viu a l'Eixample, sobretot la gent que pateix i la gent més desfavorida que viu a l'Eixample. Aquest any, realment, com l'any passat també, ha estat un any molt difícil a causa de la greu crisi econòmica que afecta a centenars de milers de ciutadans de la ciutat i també de l'Eixample. En aquest sentit, hauria estat bé que vostè hagués parlat avui de la gent que ho passa pitjor, de la gent que pateix tot tipus de necessitat, explicant-nos quin ha estat l'increment, per exemple, explicant-nos de quin ha estat l'increment de les demandes arribades dels serveis socials del districte i quina ha estat la resposta que s'hi ha donat. Quants desnonaments en l'any 2013 s'han produït a l'Eixample i en quina situació es troben les famílies desnonades? Vull recordar que en aquest sentit el nostre grup ha demanat en diferents ocasions que se'ns informin els plenaris del districte i vostès no ho han fet en cap plenari i avui tampoc. Voldríem saber si el govern té previst fer un centre d'allotjament temporal per a les famílies desnonades tenint en compte que s'ha desestimat el bloc d'apartaments del carrer Londres-Villarroel. Tenim problemes molt greus a l'Eixample, regidor. Tenim molta gent que malviu als carrers dels diferents barris del nostre districte. En el seu informe també he trobat a faltar que ens parlés d'aquests veïns dels nostres barris. Estem a l'hivern i ja fa dies que tenim temperatures molt baixes. Jo voldria saber quins protocols han posat en marxa. S'han preocupat des dels serveis socials de verificar la denúncia d'un veí que en el Consell de Barri de Sant Antoni alertava que en els porxos de la seu de l'antiga 11 hi dormien mares amb fills petits? Volem pensar que sí. Seria molt greu que tenint aquesta informació no l'haguessin verificat. Pel que fa a la resta d'indigents que viuen a l'Avinguda Mistral, voldríem també tenir informació de quina és la situació de dia d'avui. Com li he dit abans, regidor, avui, entre altres coses, hem trobat a faltar aquesta informació. Vostè ens ha parlat de millores en equipaments que nosaltres celebrem i que després li contestaré si tinc temps, però no ens ha parlat de molts dels equipaments que estan pendents al districte. Jo avui li vull parlar d'un equipament que se'n parla molt poc, gairebé mai. Sembla que vostès se n'han oblidat. Des d'Unitat per Barcelona pensem que és un dels equipaments prioritaris del districte. Li vull parlar de la residència de gent gran i centre de dia de l'interior d'Illa Escoda. Ja en l'anterior mandat va quedar clar que la Generalitat tenia previst que aquesta residència fos de les primeres que es construís a Barcelona.
Però la situació financera de la Generalitat de Catalunya és la que és, en gran part per culpa de l'ofec econòmic al que ens té condemnats el govern espanyol, i això fa que aquest projecte, com tants d'altres, tinguin d'esperar. No obstant això, jo els demano que des del govern vegin com a prioritari aquest equipament geriàtric, així com també el del barri de Sagrada Família. Un cop més, hem de recordar que l'Eixample és el districte amb la població més envellida de la ciutat i menys dotat d'equipaments geriàtrics públics. Finalment, i abans de contestar concretament el seu informe, vull lamentar la falta de compromís per part del govern de districte de donar compliment a les propostes d'acord que han estat aprovades en cada un dels plenaris al llarg del mandat. De les propostes d'acord presentades pel nostre grup i aprovades, gairebé totes, amb el vot favorable del govern, només dues han vist la llum. La que vam presentar el juliol del 2012, en referència al Club de Bàsquet El Roser, i pel que sembla s'ha posat fil a l'agulla a la que vam presentar al plenari d'octubre passat. De la resta de proposicions presentades i aprovades, malgrat els diferents seguiments que s'han anat presentant, no en sabem res. I això, des del punt de vista